l'estiga i està... Sí, jo dic si no està mig abandonada, perquè no... Doncs, per la nostra banda, estem. Bueno, doncs, primer volíem alegrar-nos perquè el senyor Ginesta estigui aquí reunit i en perfecte estat d'assistència i en perfecte estat... Assistència sí, el 100% no. Més que fa una mica, però... Que ens alegrem que tot hagi anat bé. I després, volem mostrar el nostre malestar en el sentit que tot el succeït, el senyor Ginesta no ens va ser informat als regidors amb el temps considerem prudencial, tot i que en els medis sí que surt que se'ls va donar informació a l'actualitat Baix Montseny. Llavors el que demanem és que hi hagi una rectificació per part de l'actualitat Baix Montseny, si és que se li demani, perquè nosaltres no hem dit res, és que nosaltres no hem... Sabeu molt bé on està l'actualitat. Sí, però que sapigueu que aquí diu que vosaltres els heu informat. El govern del municipi ha assegurat que la intervenció mèdica al regidor ha estat un èxit. No hem dit res, això. Això que li demaneu una rectificació perquè està informant que li heu dit vosaltres. Nosaltres no hem dit res. Continua llegint fins que digui puça? Sí, després de... Continua llegint. Sí, tant des del govern municipal com des del PUSA s'ha desitjat al Josep Ginesta una ràpida recuperació. Ja ho sabíeu. Però aquí diu que el govern ho ha informat. Per això us diem que demaneu una rectificació. No diem que no ho heu fet, sinó que demaneu una rectificació perquè s'està dient ara. Els primers sorpresos vam ser nosaltres quan van rebre... Tot això no treu l'ètica que se'ns hauria d'haver informat de la situació perquè comencem a anar a veure'l i sabia que calia. A veure, ell és testimoni d'aquí que nosaltres ho vam saber el dia abans de ser intervingut. És una cosa que ell va fer pública amb nosaltres. I llavors, a veure, jo, el que el senyor Ginesta tingui una intervenció... Ho entenem, però... Jo creus que t'haig d'anar explicant a tothom? No sé, sí, ell ho va mantenir fins l'última hora. No hem dit els regidors de govern que treballem conjuntament a nivell municipal. Jo crec que no seria gens fora d'ètica que se'ns hagués informat amb un temps prudencial de temps. Que no es considerem. És la seva opinió. La nostra opinió, la podem traslladar, creiem. En tercer lloc, volem agrair també a la regidora Jordan que ens ha informat sobre el tema de les antenes un altre cop, via mail, cosa que agraïm, cosa que altres regidors no donen resposta via mail a les peticions que li fem. En el cas de la regidora sí que ho ha fet i ho agraïm un altre cop públicament. Però es pot fer bé o es pot fer malament. En altres casos ho hem demanat i no se'ns ha respost, per tant, quan se'ns fa també ho hem d'agrair. En altres aspectes també importants, considerem que no tenim informació respecte a la Junta de la Seguretat Local, que es va constituir, i volíem preguntar qui tenim designat a la mesa de coordinació operativa, perquè no se'ns ha informat de qui està designat en aquesta taula. Llavors, esperem que quan estigui constituïda se'ns informi. En el 20 de novembre representa... En el 20 de juliol, perdó, el delegat territorial ja havia... Sí, va instar, diu, el 20 de juliol el delegat territorial del govern de Barcelona va instar la creació de la Junta de Seguretat. Jo volia saber simplement si des del 20 de juliol s'ha donat algun pas i que no s'ha encara un pas. Era un article informatiu. Després, bàsicament, comentar una informació que ens ha arribat a la regidoria d'Esports, on se'ns informa que hi ha una sèrie de propostes per d'alguna forma assumpció de la gestió de les instal·lacions tant de Can Miret per part d'una entitat privada i una altra proposta per les instal·lacions de les Pungoles per part d'una altra empresa privada. Llavors, volíem informar-nos de com era, si era real aquesta informació i de com està evolucionant el procés. Propostes no tinc cap, o sigui que no sé qui t'ho ha dit, però que sí que s'està treballant, doncs volem presentar un projecte per la gestió d'una concretament, de l'altra no, que jo sabia no tinc cap coneixement. Es anirà informant d'alguna manera? Mira, jo espero que la comissió que puguem fer d'una segurament ja tindré informació perquè ja me l'hauran presentat, llavors també la podrem exposar. I de l'altra de Pungoles no tinc cap. Molt bé, passo la paraula al Ferran. Moltes gràcies. Bé, nosaltres voldríem també posar de manifest que, si no m'equivoco, la Montserrat Landies, que és de Solidaritat, va fer una pregunta, concretament, en relació a les llums de Nadal, manifestant que el 20 de novembre, que es van engegar, concretament, a
La pregunta de la regidora Montserrat Lambías de per què estan accés als llums de Nadal amb tanta antelació el senyor Pep Gual i el senyor Caldes manifesten que s'ha fet així perquè van connectar les